Ja era hora, m'estava posant nerviós. Al 84.5 de l'FM. Són les 2:45 de la matinada. Una matinada humida i boirosa. Com humit i boirós, amb estones solellades i d'altres de pluja, serà el dia que estem encetant. Un dia variat i complex, doncs. El penúltim dia de la temporada cacera del porc senglar. Bona sort als caçadors. Els hi desitgem que no tinguin cap incident. Hòstia, m'encanta de fer-ho al cotxe. Acabi tan bé com a comensals. Tenim aquí al nostre costat en Quico Fons, el nostre crític musical, que ha presenciat el llançament de Canyampec, el primer disc del nostre grup punter, Amanita Faloide. Quico Fons afegeix tot la Com és la cosa, Joan? Bé, com has fet dir, no anant ni bé ni malament per nosaltres, bastant. Podem sentir un tros d'una de les cançons perquè els oients puguin opinar? Sí, però abans voldria dir una cosa. El que vulguis, Joan, això és casa teva. Montse, si em sents, torna. Torna, hòstia. Quina emoció. Anem a la música, a la música. No em vull jo. Ja em prendré un crajillo després. Té, vols tu? Gràcies. Passa-la. Porta unes torrades amb cansalada per mi. No està feta del tot. Tant se val. A mi m'agrada així, és més gustós. Algú més en vol? Sí. Jo també. Jo m'esperaré. Ja ho has sentit, noi? Sí. Si no fos per aquests moments... I les altres estones, què? Jaume. La veritat és que és una puta merda. Qui va tenir la idea de creuar verres amb senglars l'hauria de penjar del pi més alt. Ara semblen vents. Ei! Han fotut molt bé el senglar. I ens toquen els collons. Què passa, aquests fills de puta? Què és això? Anem a veure què passa.
Collons, la Montse Claveres. Haurem d'anar a avisar. Si queda algú... Quina pena, Montse. Apagueu el foc, que s'ho mengin els gossos. Uns els emportem? Avui ja no farem res. Sí, més val. Ei. Té. Cano. Cago en la llet! Qui ha estat el malparit? És teu, Jaume. T'has fet mal? No, però la bota m'ha quedat feta una braga. Qui em manava a mi de putar-ho? Si no passa d'aquí, t'ajudo. No, ja puc sol. Portaré l'escopeta. No, em servirà de bastó. Deixeu-me sol, ja us agafaré. Com vulguis. Va, anem. Vinga, va, home, va. Vinga, va, anem. Va. Vinga. Vinga. Vine. Briano. Vine. Apa, va, molt bé. Va, vinga, va. Tranquils. Condueix tu. D'acord. Suposo que no hi heu tocat res. No, A quina hora dius que l'heu trobada? cap a 9:15. Ja han passat més de 2 hores. Home, entre buscar-te, telefonar a la tinent, que tampoc no la trobàvem, i deixar les coses, el temps corre. Què ha dit la tinent? Que vindrà directe. Ho trobarà, això? Diu que sí. Jo li ho he explicat amb ets i uts. La tinent. No m'hi acostumo. On anirem a parar? Ves, a mi no em sembla pas tan malament, ella. Au, vinga, és un disbarat. Això ha sigut sempre cosa d'homes. Quin dia avui. Any sense passar res i de sobte... Primer, l'accident de la carretera. I ara la noia de Can Claveres. Saps què? El mort de la carretera tenia la bragueta baixada. La pixa.
Almenys ha mort content. Directe a l'infern. Segur que és la de Can Claveres? Fa temps que no la veia, però sí que ho és. Des de quan vivia a Barcelona? No ho sé. Fa anys. De tant en tant feia cap aquí. Ho has dit tu, Lluís? Què? La Claveres, que venia sovint. Sí, algun cap de setmana. A vegades es quedava més. Quin destí. Ja com per creure en bruixes. Jo hi crec, i només em faltava això. És aquí. Verge Santíssima. Coi, tot això no hi era pas abans. S'ha de ser ben bèstia. Ha degut ser el mateix que la va matar. Un sàdic. Saca una del cadáver. Completo. Ahora por partes. De los pies a la cabeza. Saca también un detalle de la cabeza. Espera. Dale. Saca algunas más de conjunto de diferentes ángulos y encárgate del traslado del cadáver al puesto. Yo iré luego. A sus órdenes, mi teniente. En vol? Ja els avisaré si el necessito. Molt bé. Ja sap on em pot trobar. Què, Safon? Vaig amb vostè. Vull ensenyar-li una cosa. Té un gust estrany. D'arròs escalfat. Es pot menjar, però. A aquestes hores hi ha gana. Li faria res d'anar més a poc. No anava de pressa. És pel marcar passos. Amb el sotragueig és com si m'anés a saltar del pit. Doncs el que li deia, la Montse Claveres, que en pau descansi, era una noia força... com li diria? Força... Puta. No hauria de dir això, té un menguard. Era molt moderna, m'explico? No sé en què treballava, però devia tenir molt de temps lliure, perquè venia sempre que li rotava. Ja no tenia casa. La seva família s'ho va vendre tot en anar-se'n a Barcelona fa més de 15 anys. No se'n van sortir pas. Tot el que emprenien anava a Norris. Esclar, que això aquí no estranyava ningú, amb la llegenda de la maledicció. Quina llegenda? Coses d'abans, molt antigues. Precisament anem on va començar la història. He pensat que li podria interessar. Jo no, però aquí som molt aficionats a aquests romanços. Alguna cosa va passar abans, i ara això. Ara aquí a la dreta. De casa no en tenia pas, però d'amics tots els que vulguis. Solia anar a casa d'en Pep, un hippie. El que feia no era cosa meva, però diuen que anava molta gent. Parlen de bacanals. Què en té vostè per bacanals? Què vol que li porti a algun lloc? Posa per la terra i una miqueta d'aire i permetim. No es preocupi, ja estic bé. Deuen ser les emocions del dia. Pobra noia. On estàvem? Jo li preguntava quin té vostè per bacanals. Dona, jo no he estat a cap del menguard, però suposo que homes i dones gitats amb música i alcohol i drogues. Ja. I això no va denunciar ningú? Aquell ja se n'ha degut adonar, som així. Ningú no es fica amb ningú si el veí no es fica amb ell.
Som una comunitat de més de 700 anys. I si no fóssim així ja no quedaria ningú. Ens hauríem matat els uns als altres. És clar que tot va començar a canviar quan van arribar els castellans cap als anys 50. Dispensi'm. No es preocupi, si jo no soc de Castella. I jo tampoc soc d'aquí, però com si ho fos. Consti que no és un afalac, però parla vostè un català quasi irreprotxable. És el primer que vaig fer quan van parlar de destinar-me aquí. Aprendre'l, no té cap mèrit. Oh, tant de bo tothom fes com vostè. I ara, amb els negres i els moros, tot s'ha liat encara més. Però el nucli, el que és el nucli, s'ha mantingut molt fidel a la norma. Miri, ja hi som. És allà. Bé, com vulgui. Doncs anem. Quina alegria! Ja era hora. Ai, i no ve sol. Benvinguts. Què tal, Marieta? La tinent i jo veníem a veure si menjàvem alguna cosa. I de passada a visitar aquesta meravella que heu muntat aquí. Ja saps que no tenim costum. Per en tractar-se de vostès, els prepararé una mostra de les nostres especialitats. En Mateu no hi és. Ha anat a Girona a veure uns clients. I com que de la cuina me n'ocupo jo. I de tot. Tothom sap que n'ets l'ànima de Can Lluçà. Ara que no hi és, t'ho puc dir. Bé, val més que ho repeteixis davant del meu marit. Sempre diu que no faig res. Fàcil. Es una cosa casera y modesta, ¿eh? Eso sí, hecha con mucho amor y cuidado. Com s'han de fer les coses, senyora. Caram! I a més parla en català. Ai, pobres animals. Així passen 15 dies empapussats cada 12 hores fins que tota la bèstia es fetxa. A vegades gairebé em fan pena. Esclar que després, quan tu menges, no te'n penedeixes gens. És tan bo, oi, Safort? I tant que sí. Vinguin. I veuran que aquí no hi ha química, que tot és natural. Què els hi sembla? Sí. Així és més típic. Espero que els agradi. Tot és de casa i sense compliments, Ja sap la notícia d'avui, Marieta. Què? Ha aparegut assassinada la noia de Can Claveres. I ara, assassinada? Pobreta. Doncs sap què, Safont? No m'estranya. M'han dit que des de fa uns dies es veuen uns cavalls que ningú no sap d'on surten. Quan li ho conti en Mateu es quedarà glaçat. Ell que deia que no se la creia, aquesta història. És el que li volia explicar. Va passar aquí mateix. Si fa no fa, l'any 1870, quan les guerres carlines. Aleshores, a la masia hi vivien els Claveres. Vosaltres vau venir més tard, oi, Marieta? Sí, ja anem per la 4a generació. Imagini's els dos homes, el pare i el fill, sopant. No res, unes sopes de pa i un bocí de cansalada. I això els dies de bon any, que si no, el porc tot just el veien el diumenge. I la mare i la filla dretes, menjant, disposades a servir. Quins temps d'esclavatge. Hem avançat una mica, però encara ens queda un bon tros. Marieta, si continuïs interrompent no acabarem mai. Home, era perquè vostè se'n fes càrrec de la situació. A propòsit, ara que la veig a casa ja em dóna com més confiança. Puc fer-li una pregunta? Endavant, digui el que sigui. I de sobte se senten dos cops a la porta. El pare i el fill es miren. Qui pot ser? I com és que es va fer guàrdia civil? Marieta! Deixi-la. Doncs miri, entre el meu pare, que ja era del cuerpo. Esclar. Això hi compta molt. Sí, i la meva mare que sempre em deia, niña, con ese carácter que tienes no te casarás nunca. Ja ho veu, quan varen obrir les portes a les dones de l'acadèmia, me vaig ficar sense pensar-ho. I esclar, molt ben pensat. I tan jove i ja és tinent. Una bona carrera,
Així no has d'aguantar ningú, noia. No, més aviat m'han d'aguantar a mi. Deixa de fer preguntes poques soltes. Ai, molt bé, em callaré. Però a mi no m'ho semblen de poques soltes. Eren quan el pare i el fill van obrir la porta. El fill, el pare no es mou. En fi, ho abreviaré. El cas és que es presenten 2 soldats carlins amb els seus cavalls, l'un de blanc i l'altre de negre. Venen de cobrar la recaptació dels terratinents de la comarca i l'han de dur a les muntanyes per pagar les soldades. Demanen allotjament per aquella nit. I que va ser molt difícil. El què? Ves, els exercicis deu ser molt dur i viure amb tants d'homes a l'acadèmia. No, és qüestió de morro i de tenir una vocació. Jo crec que una dona pot fer qualsevol cosa que faci un home, inclús més. Això mateix, caram. Em fas una enveja? Si jo tingués la teva edat, em ficaria als Mossos d'Esquadra. És més nostre, saps? Marieta. Ai, continua, home, continua. Que aquí quan et treuen protagonisme... Calleu! Si ja l'últim... Ai, calleu! Home, que no veieu que hi ha visites? A més, aquesta història va de ser molt més bé que no tu. Mira, els soldats es van entestar a pagar i aquí la van cagar, perquè van treure una bossa plena de monedes. Els masovers posen uns ulls com unes taronges, perquè aquí això dels calarons sempre ens ha agradat molt. Ja m'entén. I a tot arreu. I quan els carlins pugen a les golfes, la mare els prepara una infusió de cascall. I com es diu en castellà? Adormidera. Ah, això mateix. Aquí encara ho usem. Per al mal de queixal posem per cas i per la cosa de les dones. Alleuja molt el dolor, li ho recomano. Després li'n donaré una mica. Gràcies. Perquè per molt guàrdia civil que sigui, això no ens ho treu ningú. No. I bé, i quan dormien... Marieta, tu oblides de la noia. Sí, la noia. La noia puja a servir la barrejada amb un porró de vi. Es deixava magrejar una mica. Les claveres sempre han sigut una mica putetes. Els feia veure la putinga. Au, conta-ho tu, que te'n mors de ganes, va. Vingui. Que vull que vegi com va anar la història. I llavors pugen el pare i el fill amb un asfals. Els degollen i els roben la bossa. Van baixar els cossos arrossegant-los i a la paret va quedar l'empremta d'una mà ensangonada. Miri. L'hem fregada 1000 i 1000 cops i sempre torna a sortir. A mi em fa molta impressió. I ara vingui. Tota la família va acabar uns clots per enterrar-hi el soldat i el caporal. Els homes fan els pics mentre les dones aguanten els llums d'oli. Els emboteixen a les fosses i els cobreixen de terra. El fill obre les portes de la quadra perquè els cavalls s'escapin i eliminar així els senyals de la presència dels soldats. Els cavalls, però, no obeeixen les ordres d'un desconegut, d'un altre que no sigui el seu amo. S'encabriten i amb les potes del davant donen guitzes al fill. Els altres el vetllen tota la nit. Li posen pomades i ungüents, però és inútil. A trenc d'alba, el fill ha mort. Van abandonar la masia i amb els diners robats van comprar una casa al poble, tot i que mai no els va anar bé. Al cap d'un poc temps van venir uns nous masovers. La meva família. Un dia el meu rebesavi, fent obres aquí mateix, aquí, al pati, va descobrir els esquelets de 3 homes. No els va acusar ningú, així com som, ja li ho he dit. Però la gent va inventar una llegenda per explicar les desgràcies freqüents que a partir d'aquell moment van acompanyar la sort dels claveres. Desgràcies que, com es diu, no venien mai soles. Quan se'ls malmetien les collites, alguna malaltia del mal dels seus ramats, o malparia la dona, o es moria algun parent, en fi, desastres. Fa uns anys van escollir el pitjor moment per anar-se'n a Barcelona, just quan l'economia del poble començava a ressuscitar. I allà els van anar malament. No van aixecar mai el cap. Negoci que posaven, negoci que s'enfonsava. I ara això. Pobra noia. Ja s'han acabat els claveres. I tot plegat va acompanyat de l'aparició a la comarca d'un parell de cavalls salvatges, un de blanc i un altre de negre. I més d'un els ha tornat a veure en aquests darrers dies. Com li deia. Una història molt interessant. Si me la crec, ja tinc resolt el crim. Només he de buscar un fantasma carlista. Però per si un cas no el trobo,
¿Me acompanyes a fons? No, em quedo. Haig de parlar d'uns petits assumptes amb el marit de la Marieta. Espero que torni. Ja em dirà què ha descobert. I que quedi clar que jo no hi crec en aquestes coses. Ah, doncs jo sí. Gràcies per tot, estava tot molt bo, de veritat. De res. Ah, que me'n descuidava, els cascalls, per quan els necessiti. Gràcies, Marieta, moltes gràcies. I torni sempre que vulgui, eh? M'ha agradat molt de conèixer-la. Adéu. Qué fácil sacarse las culpas de encima. Unos caballos, una leyenda barata y nadie es culpable. La famosa tenienta. En el poble se'n parla molt de vostè. Esclar, que passen tan poques coses. Què? Sempre entrem a les cases sense trucar? La porta era oberta. Sempre ho està, però això no treu que hagi fet una mala entrada. És igual. Què vol? Què puc? No necessito ningú per jugar, però si vol, pot. Esclar que pot. Comenci. Què ens hi juguem? Ja ho veurem. Depèn de si jugues bé. Què sabes de Montse Claveras? La Montse? Ahir va estar aquí, però se'n va anar i no tornar. Que li ha passat alguna cosa. Tu ves dient. Estava de molt mala llet, no em va dir per què. Alguna cosa que li hauria anat malament a Barcelona. O en el viatge de tornada, perquè va fer uns últims quilòmetres amb autostop, no em va dir amb qui. I vam prendre unes infusions. D'això. És pel meu ús privat i el dels meus amics. Jo no faig business, ja ho sap. O té l'obligació de saber-ho? Jo no sé res. Vull que me contis tu. Després es va tancar a la seva habitació. Està aquí. Aquí al costat. La vol veure? Oh, Montse, encara és més desordenada que això, eh? Després la veuré. S'hi va quedar fins que la van venir a buscar. Sí. Qui? El seu noviet, el Joan, el fill del tio Millons. Amb els seus amics tenen un grup que es diu Amanita Faloides. Una merda. Però aquí més o menys agraden. Ahir tenien una actuació en una discoteca dels voltants. Em van dir si volia anar. I vaig dir que no. Aquests nanos se'n toquen molt els collons. I se'n van anar. I jo ja no sé res més. Oi que no m'importa? Soc més bèstic. Aquest sí que era gran, era un més gran. Gran el per arriba?
Cuéntalo todo si no quieres que la próxima te rompa los dientes. Què li ha passat a la Montse? Li vaig dir que no se n'anés amb aquests. Que es quedés amb mi, Montse. Són mala gent. Pobre Pep, siempre empeñado en quedar bien. Antes no era así, era un tipo legal, pero ahora, vaya mierda. Tú ya sabes cómo yo llegué, pero lo que me puso de auténtica mala folla fue la bronca que tuve con él. Què fas? Ja veus? Despullar-me per vestir-me. Tu penses sortir? Sí, senyor. Em veus que el Joan aquesta nit actua per aquí. Jo em pensava que et quedaries i que dormiríem junts. Pep, ens tenim massa vistos. T'has fet un antic, tio. Pep! No creus que ens hem passat 2 zones ben bones, tots dos, eh? No, esclar que no, però deixa'm. Sembla que ara només t'agraden els nens de pit. Saps què et dic? Que t'estàs tornant una bona puteta! M'has pagat? Què t'has cregut? Pep, t'estàs posant molt pesat. Doncs aquí no hi tornaràs a posar els peus! I mira què faig amb les teves coses! Té! Però tu estàs sonat o què, tio? Quan torni vull deixar perfectament recollit. Què? Rentat i planxat. Què? A tu et rentaré el cul! Idiota! Anem o què? Escolta'm, què li passa? Putarrot de merda! Que se li han creuat. Cabronàs! Tu, cabronàs! Tant de bo us estimbéssiu en el primer revolt i us trenquéssiu el coll, mala puta! La furgoneta de la mare que l'ha parit. No arribem, me cago en Déu que no arribem. Quina hora és, Montse? 8:45. A veure si em regales un rellotge. No te diré! I'll be money! El signe del lleó en el front. I no parar de calcinar i sublimar dels seus dits incandescents. Dins el seu cor tremolava l'oratge de la perpètua lluita entre el cel i
Vull parlar amb tu. Ah, és vostè. Ja m'estranyava que no hagués aparegut. Dic ser el principal sospitós, no? Però tinc... com es diu? Ah, sí, una coartada. Per la foto d'història de la roda, una mica més he arribat tard a l'actuació. Vaig pujar a l'escenari sense temps de provar els aparells i vam actuar de puta pena. Al començament, la veia per les primeres files o al bar. Després, durant el descans, vaig baixar a buscar-la i no la vaig trobar. Els del bar em van dir que s'havia anat amb un negrata, un d'aquests que viu per les urbanitzacions de llaunes. Ja no la vaig tornar a veure. Li agradava la gent així, era un impresentable. Jo crec que la va matar el negre tinent. Hannes! Acaba de trucar la tinent Cifuentes. Diu que no pot venir a les 7. No ha dit res més? Que es posarà en contacte amb vostè de seguida que pugui. Molt bé, Rosa. Ah, prepara'm un cafè. Ara mateix, senyor Jerome. Tú, ven. ¿Dónde está Maua? No sé. Rápido pensaré que tú eres Maua. Allí, detrás del depósito, dentro de su rulón. Esto por tu mala educación. No está bien huir así de las visitas. Y ahora cuéntame lo que pasó anoche. Yo no he hecho nada. Eso ya lo decidiré yo. Tú cuéntamelo todo. ¿Dónde encontraste a Monse Claveras? En discoteca. Nosotros bailamos un poco. Ya había visto ella antes, otras veces. Ella era pocas blancas que hablaba a nosotros. Así le ha ido. Sigue. Nenes, i és que ho fa, Déu i el cor, com una pare que
Ahora tú sabrás qué es música. Ahora sé lo que es una moto, hombre. ¿Y te la llevaste a casa? Sí, pero yo no hace nada a ella. Yo sabes que una blanca no se puede tocar si ella no quiere. Y ella no quiso. No. ¿Qué hora es? Las 2. Me voy. Quiero llegar antes de que termine el concierto. Si no, John se pondrá como una moto. Anda tú. Tú no marcha aún. Yo estoy aquí muy bien contigo. En todo este tiempo... ¿En todo este tiempo qué? Es la primera vez que una chica entra aquí, en mi casa. ¿Mucho tiempo? Sí, desde que yo llego aquí, hace más de un año. ¿En todo este tiempo nada? Sí, un día yo he ido a whiskería, pero a ellas no gusta a nosotros ir allí. Ellas me dicen vale, pero que no vuelva más. A clientes no gusta ir con chica que ha estado con un negro. Pobre Magua. No sé qué coño habéis venido a hacer aquí. Pensaba que yo aquí vive mejor, pero... Ya. ¿Y esto? Ah, son cicatrices de iniciación. Júrame que no le contarás esto a nadie. Nunca. Mau acompaña a ti. Bueno, pero solo hasta la carretera. Haré autostop. Lo siento, Magua, pero es que no quiero que me vean contigo. Dime la verdad. Sí, media hora después, ella llamó a puerta. Obre! Obre la puerta, collons! Tienes que llevarlo al pueblo ahora mismo. ¿Qué ha pasado? ¿Quién hace esto a ti? Deja, no preguntes. Llévame al pueblo ahora mismo. Espera, yo he visto. Para, que me bajo. Magua lleva donde tú dices. Que no, que ya puedes volverte. Yo acompañé a ella hasta carretera y ya no volví a ver a ella más. ¿No te dijo dónde iba? No, tampoco yo pregunto a ella. Es una lástima. Porque si no sé dónde iba, tú eres para mí el último que la ha visto. Yo jura, no hace nada a ella.
Mañana seguiremos hablando. Procura encontrar una explicación mejor, si no mal te veo. Vete a cazar esta noche. No, no et menges el cap, home. Joan, vine aquí, he de parlar amb tu. Seu aquí. Ja heu deixat de fer el bèstia? Des d'aquí se sentien els xiscles. Això s'ha d'acabar, Joan. Jo a la teva edat ja anava comprant i venent porcs. I n'estic fart de tenir un fill inútil i de la vida que portes. Sé que ahir al vespre vas sortir amb aquella pobra noia. La Montse. No m'agradaria que t'emboliquessin en aquest merder. Tens aquesta nit per pensar-t'ho. O tornes a la universitat o a pencar la fàbrica. Decideixi-ho tu. Però demà mateix et vull veure en un lloc o altre, o Girona o els porcs. I com ho saps tu, això? Com sé què? Cony, que ahir vaig sortir amb la Montse. M'ho ha dit la tinent. Però si fa menys de 2 hores que l'he dit jo. Quan l'has vista, tu? Sí? Sí, sóc jo. Un moment. M'ha vingut a veure a la fàbrica. I ara vés-te'n, ja en parlarem després. Què? Una de les teves amiguetes? Te n'hi vas a sopar? No cal que te n'amaguis, home. Jo no em fico pas amb la teva vida. Doncs no et fiquis tu amb la meva. Fot el camp i tanca la porta. Sí, dígame. ¿Y qué tengo que hacer yo en el hiper de la carretera? ¿Quién es usted? Bien. Podemos hablar. Está loca. ¿De dónde quiere que saque tanto dinero? ¿Y si es cierto que he perdido el carné? Mañana mismo me lo renuevan por 1000 pelas. No sé por qué. No se haga tonto, ya sabe de qué le hablo. Y no me tarde más de media hora. De acuerdo. En media hora estaré aquí. Me cago en Déu. La mort t'ella, fill de puta.
On estan els tàmpons? Fondo a l'esquerra. Preguem als nostres clients que vagin passant per caixa i que aquest centre tancarà les seves portes dintre d'uns minuts. Esperem que la seva estada hagi estat agradable. Gràcies. Sento haver-la deixat plantat abans. Se m'han acumulat les coses. El primer dia d'una investigació, a cada moment surten els imprevistos. He trucat a casa seva i m'han dit que vostè era aquí. Amb qui ha parlat? Amb el seu fill, Joan. Un bon noi. Què? De compres? Capricis de darrera hora. I què? Avança la investigació? Poden dir que sí, però encara queden molts punts per resoldre. Per això volia parlar amb vostè. Per saber algun detall de la trobada d'aquest matí que encara no en tinc molt clars. Per ejemplo, com se van adonar que la Montse era allà? Bé, els gossos s'abarallaven i un gos va portar una sabata. Com aquesta. El cadàver només portava una i ara apareix l'altra al seu cotxe. Qui fa aquesta sabata al seu cotxe? Estranya, no? On s'estima més que en raonem? Perquè aquí és una mica incòmode. A Cuartelillo, a casa seva. Si no li importa, preferiria... No, més val que anem en el meu. Deme les llaves. I és clar, aquest porc senglar empaltat de truja no es comporta... Vostè deu voler saber què vaig fer ahir al vespre. M'agradaria, sí. Suposo que aquesta és una conversa privada. Ho ha sigut mentre m'explicava el volum dels seus negocis i les estranyes costums del nou porc senglar? El motiu per què ara canvi? Li agraeixo. Miri, ahir vaig anar a jugar al pòquer amb uns amics, com cada dissabte. La partida va acabar abans del previst perquè avui m'havia de llevar molt d'hora, de matinada. El penúltim dia de temporada de cacera del senglar. Dia sagrat per qualsevol caçador que s'enorgulleixi de ser-ho. Anava amb el meu cotxe. Un obsequi del xef. Digue-li que gràcies. Hi ha coses que per una persona respectable com jo són difícils d'explicar. L'endemà semblen impossibles. Un malson. Encengui el cigarro, li pot ajudar. És boníssim. Li demano un? Gràcies. Endavant. De sobte, vaig veure algú parat a la carretera. Feia senyals que m'aturés. Vaig frenar per si es tractava d'alguna urgència. Però amb el motor engegat, ja m'entén. Era a prop del barri de les Llaunes, on viuen els negres. Però era una noia, i a més la coneixia. La Montse Claveres. Sabia que sortia més o menys amb el meu fill. El meu fill té un conjunt de música, d'aquests de molt soroll, roquer, no sé com se diuen.
I aquella nit treballàvem per les Rodalies. Em va semblar estrany que no fos amb ell i que, a més, jo me la trobés. Em va intrigar. Vol dir que el vas citar. Digui-ho així, si ho prefereix. Se'm fa difícil de parlar-ne. No aconsegueixo oblidar que vostè és una dona. Vegi solament l'uniforme. Així encara? Bé, és veritat. He arribat a un grau de sinceritat que el nom que rebin les coses té poca importància. Vaig obrir la porta i li vaig dir que pugés. Ella va fer com si no em conegués. Em va demanar una cigarreta, li vaig donar, li vaig encendre. Anava pràcticament nua, se li veia tot. Li vaig preguntar què hi feia ella. No res, em va dir. I tu? Em sap molt greu per ella. Li juro que en Pau descansi, però era un putot. Li vaig demanar si sabia qui era jo. Ella em va mirar somrient i em va dir: sí, el vell, el teu fill et diu el vell, que no ho sabies. La veritat és que em vaig indignar una mica. Als homes de la meva edat aquestes coses ens molesten. Ja m'entén. Com veurà, no li amago res. A què te la parte? I què més? Confesso que vaig fer una beneiteria. Vaig treure el carnet d'identitat per demostrar-li que no era tan vell, 45 anys. Ella el va mirar i la molt puta se'l va posar al pit. Aleshores em vaig adonar què m'estava passant, que el joc era perillós, que podia caure en una provocació. I li vaig agafar el carnet. Vam forcejar una mica, sí. Potser va ser llavors quan va perdre la sabata que vostè va trobar al terra del meu cotxe. I el carnet? Ah. Miri. Ja ho veig. Guardi's això. Podria interpretar malament. El suborn és un delicte. No tan greu com la violació o l'assassinat, però delicte al cap i a la fi. No pot retirar, Jaume. Avui està convidat, vostè y compañía. No todos los días se tiene el honor de recibir en casa a un representante de las fuerzas de ocupación. ¿Ha comido bien, teniente? ¿Le han gustado las setas? Se llaman trompetas de la muerte. Ah, sí? Això al meu poble no se menjaria ningú. Tendrien per envenenar-se. Però vostès, els catalans, tenen raó. Són molt bons. Vaja, veig que parla la nostra llengua. D'això se'n diu saber doblar la píndola. Gràcies, Joaquim, però ens hauràs de disculpar. Ja marxàvem, tinent? Sí. A reveure. És tan bon cuiner com aixelebrat. S'ha fixat en el pin que porta el trau? En què? El pin de l'Ojal. El Barça i la bandera independentista. Aquí n'hi ha molts, així. I a cada elecció surten 4 o 5 vots per Herri Batasuna. Una información muy interesante, pero para otro momento. Ahora investigo un crimen. ¿Quién mató a Montse Claveras? Y no creo que fuera por móviles políticos. Yo le he explicado toda la verdad. La hice bajar del coche y arranqué. ¿Me cree? Mentira, me violó.
Ni per follar serveixes. Ahora no mires el uniforme, mira lo que hay debajo. Ven, acércate, que tengo algo para ti. Baja. Así. Come. ¿Te gusta el cerdo? Pues come tranquilo, que no te va a morder. Quina bèstia de pare que tinc. El meu pare acaricia, nen. Gemega, gemega, cabró. Ja vist cos podrit. I la meva puteta. Vull parlar amb tu. Demà en raonarem de tot. Ara estic molt cansat. No ha de ser ara. Què passa? Per què l'has mort? Què t'havia fet només perquè no va voler follar amb tu? No diguis bestieses, fill. Jo no he matat ningú. Demà en parlarem. Estàs massa nerviós. Descansa tu també. Demà en enraonarem. I deixa d'espiar-me. És una ridiculesa. Ets un gran fill de puta, un malparit. Jo l'estimava, saps?
No saps el que dius, fill. Va, vés a dormir. Demà n'enraonarem. Hola, Cifuentes. Está arriba. Y no para de preguntar por ti. No ha dejado de beber en todo el día, así que no sé cómo lo vas a encontrar. Pues ponme un whisky a mí también para que me vaya poniendo a tono. Lo que tú digas, reina. ¿Qué tal la noche? Pues ya ves. Tranquilita. Las 6 de la mañana que son. Y a fin de mes que estamos, ¿por qué quieres? Vaya panorama. El que a ti te gusta y como a ti te gusta. Gracias, Delia. Hola, Monina. No esperaba verte después de la cenita de la tarde. Déjame entrar, por favor. ¿Cómo no? Adelante, estás en tu casa. Vaya pinta que llevas. Estás hecha un desastre, guapa. Ni que te hubiera pasado por encima un convoy de camiones. O debo decir de camioneros. Por favor. Te pongas así, mujer. Sé lo que sea, ya lo arreglaremos. Nada. Voy a preparar algo caliente, ¿eh? Espera, espera. Quiero denunciar a este hombre. Me ha violado. ¿Tienes testigos? No. ¿Sabes quién es, no? Una persona rica y respetable, todo lo contrario que tú. Nadie te creerá. Pero es verdad. Puede que sí. Pero él lo tiene todo a su favor y tú tienes todo en contra. Nadie te creerá, Monse, ya te lo he dicho. ¿Y el zapato? El otro zapato seguro que está en su coche. El zapato es una tontería, no soluciona nada. Tú eres mi amiga, ¿no? Pues tienes que ayudarme. Tiene que pagar lo que ha hecho. ¿Con qué quieres que te lo pague, eh? ¿Con su vida? ¿Con su libertad? ¿Con su dinero? ¿Con qué? Pues con lo que sea. Quiero que maldiga el día que se encontró conmigo en la carretera. El día que me tocó con sus manos de cerdo. No es fácil, pero... ¿estarías dispuesta a hacer cualquier cosa? Lo que sea. ¿Incluso a morir? No te entiendo. Anda, ven conmigo. No son de aquí. Ella es una prostituta que él recogió a saber dónde. Nadie la reclamará. Él un hombre casado. Su mujer preferirá saber que murió simplemente víctima de un acceso de sueño. A comprobar que mientras la hacía, mientras se estrellaba, quiero decir, tenía una puta al lado comiéndole la polla. O sea que les hacemos un favor. ¿Vas pillando? Mírala, ponte a su lado.
Tiene tu misma estatura. Se parece a ti. Pero ha tenido peor suerte que tú. Hasta ahora nadie sabe del accidente. Nadie los ha visto. Si hay un muerto, si hay dos. ¿Entiendes? No. ¿No? Yo creo que sí. Pero da igual, ya te irá entrando. Eres mucho más lista de lo que te haces, Monse. Ahora ayúdame. Pásatelas y procura que no se lastime. Te voy a enseñar algo. Es un método de relajación que te ayudará a mantener el cuerpo inmóvil. Es muy sencillo. Yo lo he utilizado muchas veces en el País Vasco antes de entrar en acción. Suelta los miembros. Abre la boca. Más. Deja caer la cabeza. Babea. Muy bien, Monse. Eres muy aplicada. Vés a buscar menjar. Ara t'ho obligat el foc. Ja. Quina pena, Montse. Esto les desconcertará. Vámonos.
Toma la llave. Tienes que hablar de con Delia, me lo prometiste. Descuida, guapa, lo haré. ¿Ha ido bien? Sí. Primero voy a ver a Pep. Y aquí estoy con 10 kilos. Te has portado muy bien, negro. No has dado el coñazo para nada. Como premio te he añadido un bollo. ¡Joder! Sí. Mejor. Así nos ahorramos el juicio. Esto es prácticamente una confesión. No toque nada. Voy para allá. ¿Quién era? Nada que te interese. Repartámonos el dinero y me voy. Estoy harta de esta tierra. Ojalá no vuelva a pisarla nunca más. No. Tú no vas a ningún lado. Tú te quedas aquí. Ya no existes, Monse. Eres una prostituta llamada Lourdes Fernández Pérez. Monse Claveras ha muerto en el bosque. Es un cuerpo en el bosque. Fa uns 10 anys, el porc senglar era una espècie en pràctica extinció per la progressiva desertització de les zones altes. A un caçador frustrat se li va ocórrer la idea de deixar anar verres al bosc perquè procreessin amb els senglars. L'experiment va reeixir. Els boscos ara són plens d'un animal híbrid que no té tanmateix la feresa i la casta del senglar d'abans. Quan una colla surt de cacera, pot aconseguir fins a 10 o 15 peces, però tothom coincideix a dir que ja no és el mateix. A la temporada 95-96, a Catalunya han estat caçats uns 18.000 porcs senglars.